Tenies por de tenir-me com a enemic? Doncs no només sóc això, també sóc el teu adversari. Hola, bona nit. Benvinguts a la Dracomnocte d'aquest any 2011. Benvinguts a la Dracomnocte 2.0, l'origen del mal. I res, comentar-vos que aquest any, com a novetats, podem destacar que s'estrena música original. La banda sonora s'estrenarà a la feta del Jordi Cartanyà. Esperem que us agradi. És una banda sonora, al nostre entendre, molt impactant. Bueno, no vull dir res més. Esperem que us sorprengui i que sigui del vostre grat. També destacar que aquest any és la 13a edició d'aquesta Dracomnocte, una Dracomnocte que de fet des de sempre ha sigut participativa dels més joves que entren dins de la Setmana Medieval, que volen col·laborar, que de forma totalment desinteressada, altruista, aporten el seu granet i disfruten sobretot fent això, no? Aquesta Dracomnocte, que seria la introducció amb tota aquesta festivitat que ens prepara aquesta Setmana Medieval. I una Dracomnocte que, sense més preàmbuls, volem que comenci i que us sigui del vostre grat. Gràcies. Primer sospir que va engendrar el primer ésser, el fill del que no té forma, el fill del no res. L'ésser es va anomenar ell mateix el creador i, tot i que nascut de la foscor, es va revelar a ella i va dir que es faci la llum. Llavors, la foscor va quedar encegada per la llum de milers d'estels que omplien per primer cop l'univers. La foscor, en veure el caos resultant, va cridar de dolor i va embogir quan milers de llums van penetrar la seva ànima. El que no té forma, la foscor va ser així negada i el creador va ocupar el seu lloc. Però l'ésser suprem no comptava de que cada ombra embrollava en tenebres que vivien apartades del regne celestial. Quan el Totpoderós va crear el món terrenal, aquest va ser impregnat també de llums i tenebres. Els homes, dèbils per naturalesa, rendien vassallatge i pleitesia a la llum, però no tots. I així va ser com el creador va distingir entre el bé i el mal. Els estels, habitants de la ciutat eterna, no coneixien la mort ni el dolor i vetllaven per la integritat de tots els éssers. Entre tots els estels, un destacava per la seva bellesa, saviesa i fortalesa. Ell era l'escollit, el portador de la llum,
i el que tothom anomenava el drac. El drac, respectat per tots, era la mà dreta del creador. La saviesa del drac sobre totes les coses fins i tot enlluernava el seu mentor, el qual li va concedir plena confiança i complicitat. Però llavors, el drac, veient el desequilibri que hi havia entre els dos mons, el món terrenal i el món immortal, va començar a dubtar de l'autoritat del creador. Senyor meu, per què esteu fent això? Per què heu mentit als homes, negant-los vida eterna i saviesa, i convertint-los només en ombres d'una vaga esperança? O és que necessiteu el mal per reafirmar-vos? Les paraules del drac no van doblegar la voluntat del creador, i veient aquesta indiferència, el drac va sentir com dins seu s'anava ofegant la llum. El drac, ofès, intentà obrir els ulls dels altres estels per tal de mostrar al Totpoderós les mancances de la seva creació. El dubte es va anar estenent entre els immortals. Molts hi estaven d'acord. Alguns fins i tot creien que el drac havia d'ocupar el lloc del seu pare i senyor. Quan el drac va tornar a aparèixer davant del Consell Diví, ja no semblava el mateix. La supèrbia s'havia apoderat de la seva ànima. Era un ésser arrogant i egocèntric, alimentat per les falses expectatives de poder que li donaven els seus seguidors. Havia perdut tota la seva llum, tot i que encara creia en la benevolència i compassió del seu pare i senyor. Aquest el va rebre amb els braços oberts. Volia donar-li una última oportunitat de penedir-se per encaminar-lo de nou cap a la llum. El drac, massa orgullós per claudicar davant del que havia estat el seu mentor, es va negar a sotmetre's a la llei divina. Fent ús de la seva autoritat infinita, el creador va sentenciar: la teva llum s'ha esvaït. Ja no ets digne de viure entre nosaltres. A partir d'ara, el teu lloc serà la foscor. Serà la foscor. Quan el drac va ser expulsat del cel, en la seva caiguda es va endur una tercera part dels estels. Un cop fou a l'infern, la seva aparença divina es transmutà en la més horripilant de les figures. Les seves plomes blanques, immaculades, van donar lloc a unes potents ales de membrana negra. La seva pell fina, de marbre, va esdevindre d'escates humides i llefiscoses. La seva paraula, el verb, foren foc roent, ple d'odi i venjança. Va restar un mil·lenni, amb els ulls encesos, vermells, mirant al cel, prometent venjança eterna. Oh, senyor meu.
Per què em vau fer el vostre escollit? Per què em vau fer creure que havia de rebutjar la foscor i seguir el vostre camí cap a la llum? Em vau negar el dret a descobrir tota la força que hi havia al meu interior. I ara, ja sé per què. En el fons del vostre cor, em temíeu i preferíeu tenir-me al vostre costat. Vaig haver de rendir-me davant les vostres falses esperances i aprendre a obeir, sense fer cas a la meva raó. Em dèieu que volíeu ser un pare per tots nosaltres. No heu estat res més que un opressor en un poble fidel, que no són res més que esclaus del vostre poder. Veia com perseguíeu tot allò que no compartiu i com castigàveu tot allò que no era de la vostra voluntat. Em mull la sang cada vegada que penso en tot el que vos em negàveu. Simplement us he demanat una explicació. I la vostra resposta ha estat la indiferència. Ara sóc prou fort per alçar-me al vostre davant i dir-vos que la foscor m'abraça, que sento com m'acarona lentament, com el seu alè gèlid m'embolcalla i es va apoderant de cada racó del meu cos fins a filtrar-se els meus ossos. El tacte de la meva pell és el del més pur dels éssers. Les meves mirades desperten odis i enveges i la meva veu esquerda la vostra llum. Formareu un exèrcit amb els àngels desterrats de la ciutat eterna. Cremaré les ales dels teus àngels fins a convertir-les en cendres. Vagaré per aquest món entre milers d'ànimes pecadores per alimentar el meu poder i lluitaré per esborrar el teu record. Tot canvia. La meva foscor ja habita en el vostre interior, encegant-vos a destruir-me. No sentiu el fred que us envaeix? No sentiu l'odi que neix de les vostres entranyes? No em podeu evitar. Les vostres ànimes tornaran als seus orígens, a la foscor del meu regne. I em demanareu clemència i compassió. Us faré pagar per totes i cada una de les humiliacions que vaig rebre. Us tancaré per la resta dels vostres dies en un mar de magma i destruiré tot el que estigui construït en el teu nom per poder alçar el meu temple. Tenies por de tenir-me com a enemic? Però no només sóc això. També sóc el teu adversari. Drag!
posseir la nit dels temps. I els anys van anar passant, a poc a poc. Mentre l'esquena dels homes s'esdevenia oculta la batalla entre les forces de la llum i de la foscor. Aquella era una època fosca. Els humans malvivien entre la putrefacció. Miserables i volubles. Sobrevivien famolencs a les plagues i malalties. Robaven, conspiraven i fins i tot mataven els seus semblants per un tros de pa sec i rosegat. Res tenien a veure amb aquells homes purs que el Creador havia engendrat. Aquí, la situació no era gens diferent. La cobdícia dels més poderosos arrossegava els més dèbils a les batalles més cruentes i sagnants en nom de l'Altíssim. Els nobles i els més savis, arrossegats a les obscenitats més morboses, vivien aliens a les misèries humanes, donant l'esquena al poble i encomanant-se a Déu per purgar els seus pecats de gula i luxúria. Però no només els seus cossos es corrompien, les seves ànimes també. Profetes, ja deien que s'esdevindria aquí la última batalla entre la llum i les forces de la foscor. Però només aquells que estaven a prop de la mort els creien. Beneniu-vos, pecadors. El dia del judici s'acosta. L'anticrist és aquí amagat entre nosaltres. No us deixeu enganyar pel lloc que porta pell d'ovella. La gent malvivia entre la putrefacció dels carrers, comerciant amb les míseres viandes. Els més humils, fins i tot, veien que havien de posar la seva vida en perill per tal de sobreviure i a ser delatats al Sant Tribunal. Els pecats de la carn s'estenien per tots els estaments. Les barjaules treballaven nit i dia, a tota hora, en tavernes i en llocs on trobessin mascles assedegats de luxúria. La humanitat agafava tota mena de malalties. Els carrers eren plens de rates que s'alimentaven dels cossos malalts i putrefactes que jeien per terra. La pesta negra assotava tot el món conegut com mai cap altra plaga havia amenaçat l'existència humana. Els més respectables gaudien de certs privilegis que els hi donava drets a humiliar els més desfavorits. Però fins i tot ells patien les misèries de la vida i no dubtaven a recórrer les arts més obscures per tal de guarir els seus mals. La caiguda del drac havia produït els seus efectes. El món ja estava immers en les tenebres.
a poc, el drac va aconseguir reunir milers d'ànimes per tal de recuperar el seu poder. La última batalla era a punt de començar. Adeptes del drac, jo us invoco! De llum. On són els teus àngels salvadors? Mira quin és el meu llegat, el meu exèrcit. Aquell que destruirà el teu regne i em donarà el poder absolut. Ha arribat l'hora dels averns. Aquells que venceren els teus seguidors, ara s'agenollen als meus peus. I el pròxim a agenollar-te seràs tu! S'alçarà per sobre dels caps dels homes, contra la llum, per abatre els murs de la ciutat eterna. Ha arribat l'hora que les ombres assolim el lloc que ens pertoca. Conjurs i malediccions. Ai, d'aquell que se us acosti, perquè va de cap a la seva perdició. Per jaules, la vostra carn pecaminosa desperta les fantasies més obscenes dels homes. Sou la meretriu que engendra enveges i luxúria. De les vostres entranyes en sorgiran els fills de les tenebres que s'escamparan per la resta de la terra. Bruixots, hàbils i malignes, forts i sagaços, savis i coneixedors de les arts obscures. Cada un de vosaltres té l'edat de 100 homes, però posseïu els secrets de la joventut eterna. Res ni ningú pot contra el vostre poder. Japeruts, esguerrats i miserables, ingenus però traïdors, no dubtaríeu en vendre la vostra ànima al diable a canvi d'un sol mos de carn humana. Leprosos i empestats, mireu-vos d'esferres humanes, en
hisendes, que despreneu odi per cada porus de la vostra pell. Solitaris, febles i pudents, cap ésser viu pot escapar-se del vostre contagi. Les portes de la victòria ja són obertes. Veniu a mi, aquells que sou portadors del poder més obscur. Llardoses i pudentes, talment com truges afamades. Us alimenteu del vòmit de la humanitat, devoreu bondat i xucleu les ànimes per sadollar la vostra fam. Gegants, nascuts de la unió antinatura, entre els àngels desterrats i les filles dels homes, sou els éssers suprems, cobrireu pas a les forces de la foscor, trepitjant sense compassió tot aquell que s'interposi en el vostre camí. Convocats aquí per complir una gesta. Durant tot aquest temps, us he ajudat a nodrir les vostres debilitats i febleses, sembrant en les vostres ànimes corruptes els 7 pecats capitals. Ara, cada un de vosaltres és un d'aquests pecats. Barjaula, sou la luxúria. Japeruts, us mou l'avarícia. Bruixots, la ira crema dins vostre. Leviatanes, us perd la gula. Gegants, dominats per la supèrbia. Leprosos, arrossegats per la peresa. Bruixes, portadores de l'enveja. Aquesta és la vostra revelació, la vostra escomesa. Calleu, miserables! No esteu aquí per opinar, sinó per obeir-me. Jo us he fet el que sou. Sense mi, no seríeu res. I ara, ja no podeu fugir de vosaltres mateixos. Invoquem el drac dels quatre elements. Ajupiu-vos davant la seva magnificència i someteu-vos a la seva voluntat. Aigua. El sol és el vostre pare. La lluna us baixa fins al ventre. Sou font de vida o mort. Del cel, davalleu a la terra. Senyora de la força de la pluja, de les onades del mar, reina de les tempestes i dels oceans, poder de l'aigua, jo us invoco! Aire, vendaval d'huracans, sou mestre dels ciclons eterns que fuetegen l'univers i apaguen els estels. Sou l'ànima dels temporals que ens assetgen, ja que el vostre alè és la devastació i sou l'auriga de totes les plagues. Poder de l'aigua,
Us invoco! Terra, la duresa del vostre cor ha forjat la violència dels volcans i el seu poder de destrucció. El vostre pas provoca sismes i la vostra paraula esquerda el món. Sobirana dels cingles i els abismes, poder de la terra, jo us invoco! Foc. Us precedeixen les flames. Les vostres petjades esdevenen cendres. Un sol moviment es transmuta en extermini i els vostres ulls fonen els horitzons amb el caos. Res creat resisteix al vostre pas latífer i devastador. Poder del foc, jo us invoco! Mil·lennis de ser humiliat, de viure perdut entre els homes, menyspreat per tots. Per fi la força es completa. Ha arribat l'hora d'ocupar el lloc que em pertany a l'univers. Que tremoli la ciutat eterna, perquè jo, el qui porta la llum, Lucifer, Hades, Satanàs, i tinc el poder absolut. Jo invoco l'esperit de la serp antiga, aquell que en el seu cor du la fermesa de la terra, la força de l'aigua, l'esperit d'aire i el poder del foc. L'esperit de la serp antiga, el drac dels quatre elements. Jo invoco el meu poder! Ràpid. Estaven preparades per atacar i fer-se amb el poder del món. El drac, per fi, havia assolit la seva forma definitiva. Convertit en un monstre vil i cruel, que res tenia a veure amb l'estel celestial que un dia havia sigut. I així va ser com els esdeveniments van succeir. Però el drac no sabia que el seu ressorgiment provocaria l'arribada d'aquell qui ell més temia. L'home nou, l'enviat del cel, que el derrotaria amb un sol cop de llança, esvaint tota esperança de retorn per sempre de les forces del mal. Thank you.
Bé, doncs, esperem que us hagi agradat moltíssim aquesta Dragum Nocte, que sigui sobretot una Dragum Nocte del 2011 molt, molt intensa, i esperem retrobar-nos l'any que ve. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies. TAC12.tv